Quan parlem de la Vila de Gràcia, de seguida ens ve al cap la imatge de la Torre del Rellotge. I és que el campanar de Gràcia és estat i serà el símbol de la vila des que es va inaugurar ara fa 150 anys, l'any 1864. Construït per l'arquitecte Rovira i Trias, va suposar un avanç pels graciencs de la vila, ja que els únics rellotges que hi havia es trobaven massa allunyats. La peculiaritat que és l'únic campanar exempt, o sigui, és allò que no depèn de cap església i de cap edifici. I des d'aquell dia doncs, tothom de Gràcia sabia l'hora que només vinant la pista al campanar de la vila. A més, el campanar, durant els 150 anys que aquest any celebra, ha estat testimoni de tota la història de Gràcia, des del seu creixement, la revolta de les quintes, guerres, canvis de segle, però els seus 33,33 metres d'alt, 97 esglaons i la campana Marieta segueixen dempeus. Hi ha pocs edificis moderns que celebrin 150 anys. Si diguéssim que no passa mai de moda el campanar de Gràcia. La prova és que tens campanars de Gràcia, que és el Caganer, i el campanar de Gràcia, que és un gegantó. Vam pensar, a veure, algo que realment estarà allà anys tras anys tras anys, pues era pues, la torre. I a mi se m'ho acudir, per què no fem el caganer de la torre? Cada tres dies o quatre ens els anem passant. La gent també li agrada veure, fa fotos als nens, toquen la campaneta. Els comerciants han convertit la icona de Gràcia en el seu símbol en forma de caganer. Aquest any, a més, han fet petits caganers perquè els comerços els puguin vendre i la Torre del Rellotge estigui present als pessebres de Nadal en l'any en què es commemoren els 150 anys del campanar.